Mireu, en aquest tast de 6 productes, el Frederic anava utilitzant una paraula constantment, que era la desalcoholització. És a dir, produïem uns vins amb alcohol i la tècnica per aconseguir aquests 0,0 o la tècnica per aconseguir aquests 8 i escaig era treure-li alcohol. L'Anna, quan aquest matí, a més a primera hora, la doctora Puig, la doctora Puig d'Incavi ens parlava dels no Saccharomyces, ens ha dit que una funció era justament aconseguir no tant de grau. Doncs mireu, ara el que fem, no sé si és amb no Saccharomyces o no, això ja ens ho explicarà qui ens ha d'explicar, és com, sense desalcoholitzar, i aquesta és la gran diferència dels vins que tastarem ara respecte als vins que hem tastat fins ara, aconseguim vins amb un grau d'alcohol reduït. Però el matís no és poc important. No traiem alcohol, sinó que aplicant tot un seguit de tècniques que ara ens explicaran, ens explicarà justament l'Andrea, mirarem a veure què heu fet, com heu aconseguit, perquè escolta'm, com heu aconseguit treure, crec que és un parellada amb 9, mira, sí, és un parellada, hòstia, sisplau, posa't. Sí? Doncs escolta, Andrea, jo no parlo més. Endavant, explica'ns com ho heu aconseguit. De fet hem tret 2 vins de parellada, no només un, sinó ja que t'hi poses bé, no? Intentaré anar molt ràpida en l'explicació. Us faig una molt breu explicació de... Aquí la gran pregunta és com ho hem aconseguit. Ho hem aconseguit en la varietat, o sigui, el problema era que no estàvem escoltant a la varietat. Llavors farem la presentació molt ràpida de la parellada. Això també està pagat o no? No, vale. Primer per donar una mica de context, venim de la Terra Alta i aquí hi ha hagut una col·laboració de 2 cellers. Per una banda el celler Jordi Miró, que és on estic, que és celler familiar, treballem un pare, ma germana i jo, llavors tenim molta llibertat de proves. Al tindre llibertat de proves fa molts anys que elaboro i pel TFG vaig decidir elaborar una parella de muscat. Jo vaig estudiar tecnologia alimentària, llavors havia de convèncer 3 profes que m'acceptessin un vi com a TFG. Què li vaig fer? Intentar reduir l'alcohol d'alguna manera, posar-ho en llauna i de color blau. Manera de convèncer profes d'alimentació. Me va funcionar. A partir d'aquí, blau i en llauna es va quedar com a anècdota, però una parella de muscat a 7,5 tenia un cert atractiu. Això va vindre en un temps similar al que l'Agrícola Corbera, la cooperativa del poble, ens va vindre a veure si podíem fer alguna mena de col·laboració, ja que nosaltres estàvem al mercat, ells no tants, nosaltres teníem un know-how, o sigui, estàvem treballant en la parellada, nosaltres l'anàvem a treure igual, però ells tenien la infraestructura per a poder fer alguna cosa. Per tant, ara que estem una mica situats en qui som, aquí el tema ha sigut treballar la parellada. La parellada sé que a Terra Alta no és la primera varietat que penses, però a Corbera específicament tenim molta parellada. Només a nivell de números, a la Terra Alta 2,4% de la plantació, o sigui, en hectàrees, és parellada, a Corbera és un 7,3%. Un 7,3 no sona molt, però si penses en una terra de garnatges, un 7,3 ja és bastant. De totes maneres, este 7,3, si penses en parellades de la Terra Alta, rarament se n'ocorreixen gaires, no n'hi ha gaires. En tota Catalunya no n'hi ha massa, a la Terra Alta encara menys. I aquí el tema ha sigut, la DOM requeria 11% d'alcohol per a elaborar parellada, com a mínim. Llavors, després de molts anys elaborant, 11, arribes a 11, els que tenim parellada sabem que has de vermar molt tard per a intentar arribar a aquests 11%. I quantes trampes has de fer el celler per arribar-hi. Per tant, si ens estem barallant en totes les varietats, entre garnatges a 14, intentar-les baixar com sigui, perquè a 14 no les vol ningú, tenim una bona varietat que no ens arriba al grau ni per assomo i ens estem barallant per pujar grau. No té cap sentit. Per tant, si vermes quan toca, aquí s'ha fet el gran descobriment, si vermes no tard a finals d'octubre per si puja el grau, si vermes a meitat setembre, la parellada fa 9 graus, manté acidesa, els aromes no s'han passat, llavors tens una varietat que dius, això és un altre tema, no? Llavors, fer el vi no va ser la complicació va ser anar a l'EDO, demanar un canvi de reglament, parlar en Incavi, que ens autoritzessin el canvi, i en això ens hem estat un any i mig barallant i realment només està canviat a les normes de campanya. Llavors,
poc a poc s'han anat fent passos, hem anat canviant coses, però encara hi ha una mica de camí per endavant. Jo crec que podem començar a servir el primer, el Nakens, i així anirem tastant. A l'ordre de l'aplicació estan al revés. Començarem pel de baix i continuarem pel de dalt. Llavors, una mica de datos de l'aparellada. A l'hora de buscar bibliografia de l'aparellada n'hi havia molt poqueta. Llavors vaig intentar fer una mica resum del que hi havia, però qui més qui menys per Catalunya la coneixem. Llavors va ser més... tindreu present. Aquí el que hem treballat sobretot ha sigut els dos pilars, per al que nosaltres ha sigut els dos pilars de l'aparellada. Ens ofereix baix alcohol, sense haver-hi de fer res. O sigui, aquí venim de tastar 6 vins de tecnologia, perquè al final desalcoholitzar és tecnologia. Aquí encara estem a la branca de l'enologia. No hem fet res diferent, no hem fet cap procés diferent al que fem tots cada any. Llavors, tenim un baix alcohol i el vermà quan toque, l'acidesa no t'ha caigut. Llavors, són els dos pilars de la varietat. Llavors, aquí farem la comparativa de dos vins. Per una banda, el que han fet nosaltres al celler i per l'altra banda, el que s'ha fet a la cooperativa. Aquí la idea era poder demostrar que una varietat, tot i només tindre 9 graus i mig d'alcohol, per una banda no ha de ser un problema i per l'altra pots mostrar dos estils molt diferents. O sigui, aquí el treball ha sigut que com ens diferenciem? En el primer que esteu tastant, en el Nakens, diguem que està dissenyat per a consumidor a supermercat. O sigui, no un consumidor totalment inexpert que veurà la botella, li farà gràcia l'ampolla i se l'emportarà cap a casa. No necessita cap tipus d'explicació. Llavors la idea que sigui un vi fàcil, tot i lo controvertida que és la paraula fàcil dins del món del vi. Un vi fàcil, un vi que la gent obri, begui, sense més complicacions que això. Fred, cada vegada fa més calor, hi ha un canvi climàtic, llavors volem un vi que passa com l'aigua i ningú es queixa. Que al final, sé que dins del món del vi la facilitat sempre l'associem a una complexitat. Pot ser un vi complex però molt fàcil de beure, doncs anem a buscar-ho. Si algú té comentaris, preguntes, crec que intentant anar tan ràpid que potser m'he passat de ràpid. Ara, Andrea, has dit una cosa molt interessant mentre la gent va tastant, Diu, l'aparellada és com la més oblidada de totes. Clar, fixeu-vos-hi, quan dieu, perdoneu ara el cava, o amb aquest escumós, que sempre diem macabeu, xarel·lo i parellada. Sempre va l'últim de la cua, no? No sé si això indica... I curiosament, quan sempre el diem últim, no diem mai, és parellada, macabeu i xarel·lo. I quan estudies també te solen dir macabeu la base del nas, xarel·lo la base de la boca i la parellada ja està. I dius, hosti, un dels 3 pilars del cava ja està. No li hem trobat més atributs que això. Llavors, sí que és una mica lluitar una causa perduda, no? Perquè a més la parellada a la Terra Alta, que si aniguessis al Penedès dius, bueno, és que tenim molta parellada a la Terra Alta, que en tenim poqueta dins de tot, però algú havia de fer el pas. Crec que ja hem acabat de servir el primer. Llavors, com volguéssiu, comenci a servir el segon. Tasteu-lo, valoreu-lo, comenteu-lo, si us plau, cap problema, podeu parlar amb el del costat, i ara tastarem el segon, que si vols presentar-nos-el. Llavors, heu començat tastant Nakens, ara tastarem la sèrie 6. Hi ha una pregunta, Fert, hi ha preguntes? Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa? La pregunta és si hi ha sucre. En cap dels dos tenen sucre, o sigui, aquí la idea és que sigui un vi tradicional, sense sucre. Aquí no s'ha fet un disseny de... Moltes vegades, quan penses en vi lleuger o vi per a un públic més jove inclús, sempre hi ha aquesta tentació de posar el puntet de sucre residual. En aquest cas no n'hi ha. El que s'ha fet és treballar la boca, treballar la textura en boca, que és el que ens podria faltar en alcohol, però 0,0 de sucre. Llavors ara tastarem la sèrie 6. La sèrie 6 està dissenyada més al Oreca. Ara? Llavors, aquí, diguem que s'espera que hi hagi una certa explicació del vi, ja sigui al restaurant o a la botiga especialitzada. Podríem arribar a pensar que aniria un públic una mica més entès o un públic que pugui tindre més expectatives. De la mateixa manera que l'altre segurament la gent no sap que taste, aquí ja suposem que la gent ja li buscarà més coses. Llavors s'ha intentat treballar una miqueta més
la boca i certs matisos i sobretot buscant mantindre el que és la varietat. S'està morint. Vale, merci. Si algú té preguntes o comentaris, puc anar passant el micro i no hi ha tant silenci. Vale, preus. Per aquí em pregunten preus. A internet no crec que estiguen encara perquè això fa molt poquet que ha sortit al mercat. La idea és que Nakens a l'estanteria estigui sobre els 8,25 i la sèrie 6 sobre els 12 euros. Supermercat, lo de l'esquerra, restaurant a la dreta. Restaurant botiga especialitzada. Una pregunta, Andrea, imagina't ara, ja no és que la gent, ja anem buscant maneres diferents de fer-te arribar preguntes. En el procés de vinificació d'aquests dos vins, heu aplicat alguna tècnica diferent als processos de vinificació natural per intentar rebaixar-ho? Explica'ns breument la tècnica. Si és l'habitual, ens expliques breument i ja està, eh? En absolut. O sigui, aquí l'únic que han fet ha sigut, suposo que diríem, avançar la data de verema, avançar considerant que estàvem vermant pel Pilar. Això està vermat, en els dos casos, 15 de setembre, o sigui, sense cap tipus de pressa en vermar. La comparació que faig és, nosaltres teníem totes les garnatxes fermentades i després va entrar l'aparellada. Llavors tampoc no és que estéssim parlant d'una verema excessivament pronta. Al contrari, vull dir, anàvem superrelaxats. I a nivell d'elaboració són els dos fermentats en inoxidable. O sigui, aquí no hi ha ni treball de llevadures ni treball de... O sigui, una vinificació com podríem tindre qualsevol altra dins del celler, l'única diferència és quan has vermat la varietat. Si van durar més temps o no, les fermentacions? El fet d'avançar la barema, les fermentacions ha tingut algun tipus de... s'han allargat? Ha sigut 5 dies, 20 dies, 30 dies de fermentació, és igual, el mateix. Fermentació bastant estàndard. Evidentment, al tindre una mica menys de sucre, doncs no va tardar tant, però també haig de dir que aquest any les fermentacions al celler van anar bastant rares en general, perquè els negres van anar volant i els blancs van tardar molt. Llavors, potser no és l'any exemple per a parlar d'una fermentació de quants dies, perquè va ser una mica locura en general. Algun dubte més? Tornant al tema de sucre, este tampoc té res de sucre residual, però podeu veure que la textura en boca, comparant el primer i el segon, són totalment diferents. Aquí el tema és una mica com s'ha treballat després per a guanyar-li la boca. Al nostre celler sempre tots els blancs tenen alguna de maceració en pells perquè són molt petitets i no podem prensar el mateix dia que entrem raïm, però estem parlant d'unes 12 hores. No seria el fet més important perquè és una mica allò protocolari de celler de no donem més a l'abast, però suposo que a nivell aromàtic alguna hi fa. En el cas de Nakens, com l'elaboració l'ha portat l'agrícola de Corbera, no tinc tampoc totes les dades si va estar 2 hores en pells o si va estar 24. Espera, Marta, és que ella et sent, però llavors la gent del darrere no. És una curiositat, perquè entenc que el nom de Nakens vol dir alguna cosa. Vale, el nom de Nakens sí que vol dir una cosa. Nakens era un carrer del poble vell de Corbera. O sigui, a Corbera tenim el poble que va quedar destruït per la guerra i Nakens era un nom d'un carrer. I com que molt català el nom no sona i a nosaltres ens va quedar i al poble, el carrer Nakens és un poble que qui més no situa. Però, parlant idiomes, sobretot anglès i parlant en importadors, Nakens, tothom, però naked, dius, no, Nakens. Però sempre acabem en esta arrel, no? O sigui, l'arrel nak, en idiomes germànics i escandinaus, sempre porta en este despullat. Però ja no portem-ho despullat, sinó que vaig acabar al diccionari de noruec i la descripció era molt xula, perquè era no amagat. I dius, clar, és que és la primera vegada que no estem amagant una parellada. L'estàs vermant quan toca i l'estàs expressant quan toca. Llavors, va ser com este doble joc de paraules entre la tradició del Nakens que hi havia al poble i el significat del no amagat, que és el que estem buscant. Alguna pregunta més? Una última? Sí, veia una Núria. pregunta. Voi, cap a la Núria.
Digues, digues. És que si no després, quan gravem no et sentirem. Vale. Has comentat que fèieu una miqueta de maceració amb les pells. Feu alguna mica de criança amb les mares, una mica de batonatge o alguna cosa? Perquè es nota una certa untuositat, una certa golositat en boca, que sabem que no és de sucre, però per ser una aparellada crida l'atenció. En els dos casos hi ha una mica de treball de l'IA, sobretot en lo nostre, perquè ja busques més esta textura, i al final sí, batonatge en inoxidable. Al final crec que a l'hora de guanyar boca teníem diverses opcions. Evidentment el sucre era una d'elles, però intentant no anar a l'opció fàcil del sucre, que és on acabem anant tots, intentar dir, vale, esta boca com la podem aconseguir? Perquè el sucre, la veritat és que ho vaig fer la prova del TFG, algo de sucre portava. I com que era xulo, però sempre acabem quan ja estàs tan molt vins, el sucre no sempre és el que busques. Llavors vam dir, com guanyem aquesta sensació de boca, de textura, evitant la dolçor. I vam acabar a lies i batonatge, que més o menys és el que ens aportava més boca. Doncs, escolteu, crec que podem aplaudir a l'Andrea, no només per la presentació, sinó pels productes.